Bueno, jo penso que la ciutat de Barcelona, Catalunya en general, ha sigut un indret on l'associacionisme s'ha caracteritzat per ser molt actiu, on hi ha hagut molta implicació per part de la gent en el moviment associatiu, i això ho hem vist en el llarg de la història i també en temps més recents. Si parlem de moviments socials, de gent que surt al carrer, que reivindica els seus drets, crec que Barcelona ciutat ha sigut un referent a nivell català, a nivell de l'Estat i a nivell internacional, en la mesura en què s'han produït doncs, grans mobilitzacions, com el 15 de febrer contra la guerra, ara grans mobilitzacions dels indignats, i crec que aquestes grans mobilitzacions s'expliquen perquè al darrere hi ha un teixit associatiu important. No són mobilitzacions que surten del no-res, sinó que són fruit de gent que s'indigna, gent que surt al carrer, i molta de la qual està treballant en moviments socials de base, veïnal, en el territori. Bé, crec que un dels grans reptes que tenen les entitats precisament és implicar activament doncs, aquelles persones que en són membres. Vivim en una societat on justament el que es fomenta és el contrari de la participació. Sovint es fomenta l'individualisme, es fomenta el consum, es fomenta una sèrie d'activitats d'oci privatitzades, i en canvi la cultura d'allò que és col·lectiu, la cultura del participar, la cultura de reivindicar, de mobilitzar-se, està com deixada de banda. Aleshores, el teixit associatiu en general, les entitats tenen el repte de fer que la gent participi, que la gent assumeixi com a propis els assumptes col·lectius, que la gent surti al carrer per reivindicar els seus drets i es reapropiï de la pràctica política. Sovint es parla de política com alguna cosa que no té res a veure amb nosaltres, que es fa a les institucions, però en canvi la política implica reivindicar els nostres drets a nivell local, implica sortir al carrer, implica organitzar-nos a nivell veïnal. Aleshores, el repte està en fer que la gent participi, que la gent s'organitzi, que la gent actuï. Jo crec que en el context actual de crisi, la crisi també és una oportunitat, perquè en la mesura que també en retallen drets, en retallen llibertats, en retallen drets socials i econòmics, és un bon motiu més que mai per tal d'organitzar-se i sortir al carrer. I si volem aconseguir canvis socials, no ho aconseguirem sols, sinó que aconseguirem unir-nos amb el que tenim al costat, sortint al carrer reivindicant els nostres drets. Per tant, crec que ara és un bon moment precisament per tal de fomentar un activisme actiu, crític i reapropiar-nos de la política des de la base.